Ens hem assabentat per la premsa que l'Ajuntament d'Olot vol donar 40.000 euros pel cap baix, com a mínim, per arreglar la façana de Sant Esteve. Arquitectònicament, a mi m'encanta la façana de Sant Esteve i que s'arregli, però considerem com a grup que donar 40.000 euros a una empresa privada que per no pagar no paga ni l'IBI, com a mínim hauria de ser pecat. Com a mínim hauria de ser pecat, perquè m'agradaria que s'aclarís aquí quina quantitat li pertocaria a l'Església Catòlica per totes les propietats immobiliàries que té a la nostra ciutat, quan hauria de pagar d'IBI, perquè no paga ni un duro, no paga ni un clau, ni aquí ni enlloc. I llavors en un estat laic trobo totalment absurd i desproporcionat, és que crec que és un despropòsit com a ciutat que ens gastem 40.000 euros en una església que no ens pertoca. Llavors, idea, parlant de la pasta que tenen, Marina, 335 milions d'euros que reben a l'any provinents de donatius, el conegut raspall, passen el raspall allà, hi ha bons samaritans que donen diners, molt bé, i 250 milions de la casella de renda. I a sobre de que no paguen un duro, que tenen més pasta que ningú, a sobre hem d'aguantar en un estat laic com és aquest, que els hi donem 40.000 euros. Quan només invertim 25.000 euros en bicicarrils, o quan la fira de l'embotit que es va eliminar tenia un cost de 35.000 euros. Sincerament, com a olotins, nosaltres no sabem com podran explicar que destinem 40.000 euros o més a una empresa privada que no paga impostos ni aquí ni enlloc. I almenys és la del nostre grup. El problema que tenia Sant Esteve per nosaltres no és un problema de si són un estat laic o si són... no és un problema de religió, és un problema de patrimoni. És un problema de patrimoni. Tenim una façana a Sant Esteve que jo penso que tothom estarà d'acord, doncs, que ha d'estar en les bones condicions. Hi va haver un problema greu de despreniments de les pedres de dalt, que s'havien erosionat de tal manera que feia fins i tot perillós per la gent que passava, doncs, no caigués una pedra pel cap, que no es desprengués, i van haver de col·locar una xarxa. I van començar, doncs, des de la pròpia parròquia, doncs, a buscar els suports necessaris perquè una obra més costosa, per al diners a arreglar aquella façana, van demanar una subvenció al Departament de Cultura, Patrimoni, tema patrimonial, com s'arreglen les bases romàniques de l'Alta Garrotxa, s'arreglen temes patrimonials i a vegades altres qüestions. Els hi van aconseguir una subvenció molt important. Una part important del finançament d'aquesta obra la portava el Bisbat, dintre de les possibilitats que creia que podia assumir. Van demanar una altra subvenció patrimoni a la Diputació de Girona, que té una línia que precisament acaba de sortir per actuacions patrimonials i que moltes vegades, doncs, són amb edificis religiosos, perquè una part important del patrimoni del nostre país coincideix, doncs, amb les esglésies, i també els demanen una l'any passat de 35.000 euros. L'han tornat a optar la convocatòria aquest any. I a mi em van preguntar, doncs, quina serà l'aportació de l'Ajuntament. El que hem quedat amb la parròquia és, intentem que sigui el mínim possible, no ho tenim en pressupost, no teníem previst tenir una despesa important ara en arreglant la de Sant Esteve, i dic, intentem mobilitzar d'alguna manera, sigui a través de sopar, sigui a través d'una línia de no sé què, com es va fer amb el teulat de l'ermita de Sant Roc en el seu dia, doncs, que pràcticament tota la van pagar els veïns de Sant Roc. Muntem accions per fer que la col·laboració ciutadana ens ajudi a pagar la part que fa completar l'obra. I en allà on no arribi la col·laboració ciutadana, arribarem com a ajuntament. Però jo no li sé precisar en aquest moment si seran, no serà necessari, si seran 10, 15, 20, 25, 30, no li sé dir en aquest moment. Però de veritat, ens hem de mirar com un tema patrimonial, ens hem de mirar com un tema de seguretat ciutadana, ens hem de mirar com una església, doncs, que ens agrada que passi goig i que estigui ben arreglada, més enllà de les simpaties o versions, doncs, que tinguem amb temes religiosos. I aquesta va ser la resposta que vam donar. Per tant, ni hem fet en aquest moment, hem formalitzat encara cap conveni, ni hem obert cap línia de subvenció, ni hem fixat cap quantitat, ni res de res. Jo em vaig informar, i jo crec que sí que he de ser honest amb tots vostès com m'ho demanen, de dir, no, és que aquesta obra volíem que es fes, com ho volia la Generalitat, com ho volia la Diputació Patrimoni, com ho volen molta gent d'Olot, i nosaltres, doncs, en la mesura, doncs, de que puguem ajudar-hi, doncs, també hi serem. Però no em demanin una quantitat perquè en aquest moment no la sé. I aquesta va ser la resposta que vaig fer a la premsa, i crec que en un moment determinat, i ara faig memòria, em van dir quina seria la projecció.
suposo que una cosa, si no acaba havent aquesta col·laboració, semblant a la que ha fet la Diputació, que en aquell moment eren 35.000 euros, i a partir d'aquí es pot haver deduït el 40% que s'ha publicat, però repeteixo que no estem parlant de cap quantitat concreta. Quan la decidim els informarem, en tot cas, si és que hi hem d'arribar, i esperem que no, que hi hagi veïns d'Olot que facin tota l'aportació que faci falta i que tinguem una façana ja arreglada i tranquil·la, i tant que s'hi pot intervenir, per descomptat. Gràcies per l'aclariment, en tot cas, vull dir, després nosaltres havíem vist a la premsa això i ens semblava això que no era just, i més, havent parlat anteriorment de la necessitat, que crec que tothom està d'acord, que cal que s'arregli aquella façana com a patrimoni històric, més enllà de connotacions religioses, però a nosaltres ens sembla que una empresa tan folgada de calés, perquè hi va, i si no que vengui patrimoni, o que el cedeixi, no? I que en faci dret d'ús o altre, ens semblava que era un despropòsit, i més havent parlat anteriorment i havent tingut un compromís de l'Ajuntament de dir, hòstia, no, això no, vull dir, s'arreglarà i no costarà cap duro, bingo, perfecte. No recordo haver-ho dit mai, que no costaria cap duro arreglar la façana. A nosaltres com a Ajuntament, com a entitat, i jo, si no recordo malament, s'ha comentat o s'ha parlat més d'una vegada, Bé, això ho dic. En tot cas, es doni per informat, quan hi hagi alguna novetat els hi comunicaré, si no hi hagués res més donaria l'e per acabat. Gràcies i fins al ple del mes de març.